Hola nois, avui, 8è dia de tancament a casa, farem el circuit normal que fem cada dia. Sortim del pis, anem cap baix a passar al carrer, les escales, això és el carrer, fem mitja volta per les escales de nou, anem pujant, baixarem cap a baix. Tornem a entrar al pis. Farem el recorregut per dintre el menjador. Un circuit de conya. Ara anirem cap aquí, cap a l'altre passillo. Passillo, les habitacions. Sortirem a la terrassa. Ara entrem a la cuina. Tornem a entrar al menjador. Fem el circuit aquest. Veieu? Tornem a donar el tom al menjador. Anem cap a la cuina. Sortim a la terrassa, al revés. Entrem a l'habitació. Ara estan els llits fets, ja veieu que estan els llits amb la manteta, bueno, si fa això és a la nit. Cap al passillo, l'altre quarto. Tornem a entrar al menjador. Donem el tomet al menjador. I ara tornaríem a sortir que dona el tomb cap baix. Pujaríem les escales, baixaríem i una altra vegada cap al pis. Així les vegades que facin falta. I esperem que sigui per pocs dies. És la propera, nois.